Ei, què tal, Semifusos? Com esteu? Seguim avui aquí amb un nou contingut a Semifusa TV i avui tindrem a la entrevista el grup de punk ratpenat, cortesia de Casba. I després tindrem la secció recomana amb el Carles Lau, il·lustrador i dibuixant de Terrassa, que ens farà la seva recomanació musical. Esteu preparats? Comencem! Benvinguts a Semifusa TV de nou. Avui tenim la entrevista Ratpenat, una de les bandes punk de Catalunya, que ens presenta el seu tercer disc, Tard i amb ressaca, fet per Casba Label 2022. Ells són representants més formosos de la indecència punk més nostrada i el disc està marcadament en dos parts marcadament. La primera són, la cara A són sistemes propis i la cara B són 5 adaptacions de cantautors catalans, ja clàssics, passat pels sedars de Ratpenat, evidentment, i l'estil de la banda que tenen tan peculiar. I res, a l'altra banda tenim el Rubén. Bones, què tal? Bona tarda, què tal? Molt bé. Aquí estem. La primera pregunta és una mica com va néixer Ratpenat i per què vau triar aquest nom? Bueno, la banda la vam muntar com un projecte, l'Aleix i jo, i bueno, era com un projecte paral·lel a altres bandes que teníem. I al final ens van juntar amb el Marcos i el Miki, i em sembla que el Ratpenat va sortir a la brava, eh? O sigui, no teníem molt clar que havia de ser en català, i com ens agrada molt el gènere una mica de terror i l'horror punk i tot això, doncs vam dir, hosti, mira, Ratpenat, i com... Quan va sortir així, ens va molar i ja està. I es va quedar així, tal qual. Molt bé, perfecte. I com ha estat el treballar? Perquè realment és un so molt característic. Quan sents Ratpenat, dius, és Ratpenat, no? Com ha estat el fet de treballar el vostre estil i si ha sigut volgut o ha sortit així? Bueno, una mica el so sí que el volíem així. O sigui, està una miqueta buscat o prefabricat, que volíem un so heavy dintre de la filosofia punk, no? I sí que està treballat. També teníem molt clar que havia de ser amb una guitarra i amb el baix amb molta distorsió, com per exemple els Motorhead i coses així, no? Que empleen aquesta tècnica d'una sola guitarra i el baix amb molta distor. I això ho teníem superclar i jo crec que ho hem engestit bé, més o menys. I una mica com veieu el panorama punk que hi ha a Catalunya? Perquè darrerament estan sorgint moltes bandes d'aquest estil. Com creieu que està el panorama punk a Catalunya? Bueno, el panorama està bé respecte a les bandes, no? Perquè han sortit moltes bandes. El problema és que sembla que hi hagi poca gent, que a la gent li agrada molt els macrofestis i tal, i els petits formats que havien tingut unes èpoques molt pròsperes, ara sembla que tothom als festis està tothom, però als concerts de mig i petit format sembla que la gent li faci mandra, no? Després de la pandèmia i tot això. Ara estem com sobresaturats de dates, no? Que hi ha molts concerts al mateix dia i els concerts petits donen la sensació que no xuten. És la meva percepció, eh? Sí, no, d'això es tracta. I, a més, també afegir també que a vegades petits festivals que donaven suport a bandes no tan comercials, no? També, malgrat la pandèmia, doncs, han tingut moltes dificultats a seguir també i es troben a faltar festivals de petit format, no? Mm. Bueno, és que el de la pandèmia, és que acabarem parlant, no? Perquè és com un abans i un després, no? Perquè sortíem dels sold-outs aquests de sales petites que tothom comprava les entrades i les anticipades volaven. Hem passat d'això a que ningú compri anticipades perquè hi ha sobresaturació i es coneixen a última hora. O sigui, és molt raro. S'ha de parlar de pandèmia, no s'ha de plorar, ja està, però sí que hi ha un abans i un després, per mi. Molt bé.
I una mica ara m'agradaria fer un joc amb tu. És una mica presentar tots els components de la banda, però definir amb un adjectiu a cada un perquè els coneixem una mica més, perquè al fi al cap això no en diem entrevista, en diem introvista, i així serveix una mica per conèixer-vos més de prop. Ja, però això fica en un compromís, però bueno, la cagaré, és igual, vale. A veure, el cantant és el Miki, que, bueno, jo diria que és el més gamberro o el més bandarra, no? Això està claríssim. El baixista és l'Aleix, que, bueno, podem dir que és com si fos el pensador, el filòsof, no? El mànager, però més el filòsof. Després, el Marcos, que és el bateria, sempre diem que és el motor, això sí que ho diem. I també, bueno, és el més patidor, com si diguéssim de nosaltres, però bueno, li diríem el motor. I jo no sé com definir-me. Jo sóc molt raro i molt pejillero. O sigui, jo menjo molt el cap amb tot. O sigui, no sé com dir-ho. El Pitufo Gruñón. Molt bé. Perfecte. I veus, no ha costat tant, no ha costat tant. No, després ara m'agradaria parlar de la cara B, que heu decidit fer versions de cantautors en punk. Això és una idea que ja va sortir en un anterior disc, no? Com feu aquesta tria de cançons? Són cançons que us han marcat a vosaltres personalment? O com l'heu fet? Bueno, a veure, això, el primer disc de tot vam fer una cara B amb versions internacionals, no? Vam fer del Dancing, de Bosse Onkel, de Sex Pistols, dels Undertones, que eren com variopintes, i les vam transvestir i en català, no? Una mica, i el nostre rotllo. El segon disc no vam fer versions, vam fer algunes col·laboracions, i aquest tercer ho volíem fer i va sortir el més raro possible, que era d'un cantautor, no? Que és el més llunyà, no? a lo que toquem pràcticament. I les hem escollit perquè, bueno, totes més o menys són d'una temàtica... bueno, són gamberros també, els cantautors que hem escollit, i és una temàtica de protesta, bàsicament totes. L'elecció, hi havia més, hi havia alguna que no direm el nom, que no ens va donar permís per fer-la, hi havia alguna que la van descartar perquè no ens acabava de quadrar, però jo crec que les que han sortit són collonudes, i a part que les cançons originals ens molen, que és la gràcia. Molt bé, perfecte. I una mica, com definiries el directe de Ratpenat per la gent que no l'ha vist? Com el definiries tu? Uf, bueno, jo diria que vinguessin algun bolo, però bueno, és gamberro. És gamberro i és divertit. I és divertit. O sigui, no som... Som un club molt eclèctic, no? Perquè barregem molts estils. No som ultra-megatècnics, tampoc, però som macarres i divertits. I la gràcia és que la gent no es queda igual. O sigui, t'agrada o no t'agrada, però igual no et quedes perquè tu passes bé. Jo afegiria una paraula també enèrgic, perquè sí. Tenim un concert bastant, bastant enèrgic, també. Bueno, és el que consisteix, ja que estàs 45 minuts o una hora, que la gent es té que quedar una bona sensació, està clar. Molt bé. I ara ve el moment de les preguntes heredades, que són gent que han passat ja per la entrevista, que deixen preguntes a l'aire pels següents convidats. I el primer grup que vam tindre són els Fetus, suposo que els coneixeu, no? Sí, sí. I ens van dir que en quin moment a vosaltres us surt el títol de la cançó. En quin moment dius, mira, ara el títol, abans, després... Això és random, eh? Hi ha cops... Que surt abans i hi ha cops que a última hora hi ha hagut cops que no tenia títol i amb el disc gravat s'han fet. S'ha ficat el títol a lo loco. O sigui que seria random la resposta. Molt bé, perfecte. I després el bateria de Doctor Prats, que ara té un grup que té un projecte personal que es diu Oriol Cors, ens va fer una pregunta molt clàssica però també bona, que és per on comenceu les cançons, per la música o per la lletra? Què sou més, de començar-les per la música o per la lletra? També, random, també. Hi ha cops que barregem... Jo faig molta... Lletres jo faig poques, hi ha lletres que fa el Miki, hi ha que fa l'Aleix, i la música la fa l'Aleix o la faig jo, llavors fem una barreja. Hi ha cops que es barregen coses que no tenen res a veure i no et sabria dir, tampoc.
no sabria. Hi ha una manera molt anàrquica de treballar. Molt bé, bueno, ja, i és això, no? Les coses no sempre surten de la mateixa manera, no, no? I ara ve el moment que tu ens facis una pregunta pel següent grup que tindrem. Tia, no, no... Ara ho estava pensant, però no sé com plantejar-la. Volia plantejar alguna cosa tipus... en quin moment abans de tocar t'entra el canguelo, no? Però no, no sabia... Volia fer una pregunta d'aquest rotllo, no? Les sensacions que et passen abans d'anar a tocar, no? Que estàs tope de content, a mi em passa, no? Estic tope de content i just abans de sortir estic com cagat, no? I no sé si es pot plantejar així la pregunta, no? Les sensacions que tens abans, no? Bones i dolentes, no? Vale, perfecte, doncs perfecte. Doncs res, en quin moment entra el canguelo abans de tocar o el que sigui, saps? O quines sensacions tens, no?, abans de pujar, perquè a vegades és una mica, com dius tu, una muntanya russa d'emocions, no? A mi em passa, eh? Jo que estic supercontent, o sigui, encara que sigui un concert que no sigui transcendental, o sigui, en moments que estic com cagat i després quan ja estic a mig concert ja se m'ha passat, però al principi estic cagat, la veritat. Molt bé. Doncs res, agraït el pas per ser amic Fusa TV. Ja feia temps que amb el blog ho seguia amb la pista, però han volgut que també estigueu presents. I agrair també a Casba, que sempre està donant suport als artistes i que ens ho ha posat tan i tan fàcil. Molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Que vagi molt bé. Adéu. Hola, sóc el Carles Lau, dibuixant i il·lustrador de Terrassa. La meva recomanació és el disc Moon Dance de Van Morrison. És un disc que m'ha acompanyat durant tota la vida, gairebé, i bé, l'he utilitzat molt per crear. Quan et trobes amb la pàgina en blanc, de vegades costa aquell primer pas i sempre em trobo que m'ha ajudat molt en molts moments. I bé, doncs aquesta és la meva recomanació. Una abraçada a tota la família de Semifusa TV. I res, si us agrada el que fem, ens podeu seguir aquí a YouTube, a fer comentaris aquí sota que ens ajuden a que creixem com a canal, i també ens podeu seguir a Facebook, Twitter, Instagram, i ens podeu fer els vostres comentaris a totes aquestes xarxes i escoltar la nostra llista a l'Spotify, on podeu escoltar totes les bandes que han anat passant per aquí a Semifusa TV. Ens veiem la setmana que ve amb nou contingut. Apa-siau!